lluny anem a fer un altre cim. Val? Aquesta vegada toca el Matagalls. Estem ara mateix al pàrquing de Collformic i hem d'anar fins a Matagalls, que és 1.697 metres. Anem, que ens queda una miqueta. Vinga, comencem! Del cim del Matagalls. És aquell d'allà, on hem d'arribar, val? Ens queda encara, com veieu, una gran pujadeta. Anem perquè el temps sembla que està una mica per ploure i abans que ens agafi la pluja anem a arribar. Ja és la pujada principal. Impressionant, vale? Ha costat una miqueta, però bueno, bé. Ara encara ens queda arribar fins allà on està la creu, que és el Matagalls. Mireu tot el recorregut que ens fem. Com veieu hi ha molta gent, vale? Vull dir, no anem sols, així que vinga, que ens queda una miqueta. A la butxaca, val? Aquest és el Matagalls, de 1.697,1 metres d'alçada. És el segon cim més alt del Montseny. Una de les característiques que té és que té una creu gegant dedicada a mossèn Cinto Verdaguer. Bueno, ara ja ens queda la baixada, que ens queda una estoneta. I ens hem aturat a la Font Freda. Mentre estava malalt ha començat a fer aire i un fred que t'hi mueres, però un fred congelat, com si estiguéssim a la neu, val? I res, ara ens hem fet aquesta aturada, veient la font que és molt xula, vale? I ja està, i continuem el camí de baixada que ens fem. Estem a la meitat del camí, ens queda bastant. De la ruta, val? Estem en el camí d'inici. Hem començat aquí, que és on estem ara mateix, vale? Hem fet el GR52, vale? Que és el blanc i vermell, fins a arribar a Matagalls, als 1.600 metres d'alçada. Hem trigat per fer-ho 3 hores i 29 minuts exactament, comptant que ens hem aturat pel camí per fer fotos, hem menjat a l'entrepà, hem fet vídeos, hem vist les vaques, etc. Amb la qual cosa, un molt bon temps, ja que aquí diu que es fa en 1 hora i mitja, amb la qual cosa estem dintre del límit. Molt bé, fins al pròxim cim. Bye bye!